Hola, soc David i benvinguts a Infofalles. Avui tenim una nova entrega d'entrevistes falleres, en motiu d'este 5è aniversari. Avui contarem amb la presència de Raquel Alario, fallera major de València 2017. Bueno, benvinguda Raquel. Raquel és de la falla Fernando el Católico Àngel Guimerà, del sector La Roqueta Rancapís i, a més, fallera major de València 2017. Que cal destacar que avui fa 5 anys que va ser exaltada com a fallera major de València. Conta'ns, Raquel, com ha canviat la teva vida des que has sigut fallera major de València? Ha canviat moltíssim, perquè jo crec que aquest 2017, aquest any va canviar radicalment la meva vida. Jo crec que tot l'any el que vius, la gent que coneixes, tots els actes, totes les experiències fan que canvies. La teva personalitat, la teva forma de relacionar-te, canvia tot. I des d'aquest any ha canviat completament la meva vida, vaig començar a treballar, ara en un any me casaré. Ai, mare! Sí. He començat a viure la meva parella, i que la meva vida ha canviat radicalment. Ja fa 5 anys, però quan vas per el carrer la gent seguís reconeguent-te, seguís dient Raquel, com estàs? Sí que n'hi ha alguna vegada, ja no és el mateix que el 2017, sí que de veres, però sí que n'hi ha gent que encara que passen els anys sí que continua a recordar-se de tu i te fa encara més il·lusió que en el 2017. Ara, què digues? Han passat ja 5 anys i encara la gent diu ui, mira, la fallera major de València del 2017, sí. I te demana una foto o te somriu i fa moltíssima il·lusió, perquè això denota que la gent encara se'n recorda de tu, claro. que alguna cosa vas fer bé, claro. I que la gent guarda estima d'aquell any. A més que també va ser la fallera major del patrimoni, sí. Que ha viscut 2 crides. Sí. Això no s'oblida mai. Les 2 crides i en general tot el que va suposar el patrimoni, això no s'oblida perquè això és patrimoni per a tot el món, és patrimoni per a tots els fallers i això mai s'ha d'oblidar. Bueno, continuem. Com he dit abans, avui fa 5 anys que va ser exaltada. Com recordes el 27 de gener del 2017? És un dia de moltíssims nervis perquè sí que és de veres que l'any anterior tu vius la teva exaltació com a fallera major de la teva falla, però és que no és el mateix. Perquè és un dia en què saps que tot el món està pendent de la fallera major i de l'acord d'honor, de quins tratges van a portar, del color de l'espolí, que crea moltíssima incertidumbre. Sí. És un dia de fallerío, de tot el món. Que jo sóc la primera que quan era més xicoteta anava a casa de la fallera major a veure com eixia de casa, a veure el color de l'espolí i viure tot això en primera persona. Primero, que és que dius, com pot ser que siga jo ara la protagonista de tot això que sempre he adorat? Pues és un dia espectacular, de moltíssims nervis, també un dia en què tota la gent que t'estima està ahí pendent de tu per a que estigues perfecta, els perruquers, els indumentaristes, els maquilladors, tot el món està pendent de que estigues perfecta. Compartissis la teua il·lusió en la teua família, els nervis també, i sobretot en la teua acord d'honor, perquè no és el teu dia, és el dia de les 13. De les 13, clar. I tu saps també que elles estan molt nervioses, i jo recordo estar tot el dia preguntant WhatsApp, sí, per favor, envieu-me un vídeo per a veure com esteu, per a veure maquillatges, si ja esteu vestides, i rebre a tota la meva acord d'honor a ma casa va ser, anem a veure, indescriptible. De dir, ja ha plegat el moment. Ara ja anem a viure-ho. Ja ve tot, ja ve març, ja venen falles i ara ve lo bo. I ara ja ve lo bo. És un moment molt emotiu. Seguim. Per al teu espolí vas escollir el roig Toscana. Per què? Conta'ns. A veure, crec que aquesta història sí que l'he comentat alguna vegada perquè no era el color que jo tenia previst. Jo, de fet, volia un color molt similar al que va portar Marina. Un color així com entre verd i blau, però molt oscur, quasi negre. Però quan vaig a plegar a Garín, me van dir, quin color vull? I jo portava un suèter d'aquest color. Me van dir, a veure, aquest color no el tenim, però tenim una mostra molt xicoteta i me van treure una mostra així de xicoteta. Ostres! Me van dir, vols aquest color? I jo, és que no puc imaginar-me d'un trosset així a tot un tratge. I em van dir, anem a pensar primer en el segon tratge i després tornem al primer tratge.
I quan estàvem per ahí per Garín, per les instal·lacions, vaig veure en una caixa el color, el roig toscana. I el vaig treure i vaig dir, este color, i em van dir, és un color que és antic, és un color tradicional d'Espolí. I vaig dir, és el meu. Ostres, jo crec que sí. De fet, n'hi havia un munt de color i vas dir, anem a fora de les instal·lacions per a veure també el tema de la llum, com es veu, tot això, te fan fotos per a veure com queda el color de la teva cara, tot això, per això ve també Armando, el fotògraf, i vas dir, és que ja no vull buscar un color que siga original, vull buscar un color que em represente, crec que és un color elegant, claro. Un color típic d'Espolí i crec que és el meu color, i ja està. Va ser espectacular, vamos. Jo quan te vaig veure eixir de casa va ser impressionant el color, me va encantar, o sea, increïble. Sí, que luego després la gent diu, sí, és similar al color que va portar la Fallera Major, però després dius, en algun moment tenia que repetir-se el color. Però vaig a triar un color que me representi i ja està. Sí. Ara posem la vista enrere i a mesura que anàvem passant les proves a presentar-te a Fallera Major, com et senties? Com ho vivies? Bueno, conta'ns les sensacions que se te passaven per el cos, bueno, tot. Per les proves? Sí. Uf, mira, ahí sí que me recorde que el procés sencer jo el vaig viure no com a prova, no com si estiguera sent avaluada pel jurat. Claro. Per a mi era un procés per a viure-ho. I a més va ser com una promesa que me vaig fer a mi mateixa de vull disfrutar, vull gaudir del procés, de les proves, conèixer a moltíssima gent. De fet, cada dia estava en alguna persona nova, perquè volia disfrutar de tot el procés. I sí que és que ja plegava a casa i me deien com han sigut les proves? I jo, bé, però jo crec que no se sap. Jo crec que no s'han fixat ni en mi ni en ninguna. Per a mi, de fet, les proves no eren com una avaluació, eren proves molt d'estar en la gent, interactuant, d'estar conversant. No era prova de... Sí, per supost, sempre està la típica prova del supost i l'entrevista personal, però ja està. Això va ser tot. Era com a prova de... Volem veure com són les xiques en un entorn natural, sense estar sent avaluades. I la veritat és que per a mi va ser un procés super senzill. Jo no tenia ni idea. Jo vaig a plegar la fonteta dient no tinc ni idea de si sí o de si no. De fet va ser l'última i ja deia, pues no. Però la sensació meva quan pensava que no era de ara estic ja com de mala llet, no, era com bé, he disfrutat. He disfrutat, m'ho va passar bé. La sensació que tinc és de he disfrutat. I si no, pues ja està. I va plegar el número 13 i va sonar Raquel. Va plegar el nom que... Mare meva. Ese moment és únic. Jo crec que pot ser inclús més que la telefonada, perquè si no te nomenen la fonteta, no vius res. La telefonada i no vius, clar. Clar, però la telefonada ja és part de la cordonor. Claro, ja saps que vas a viure X moments, que vas a passar per la Mare de Déu, ja saps que vas a viure moltes coses. Encara que sigues component de la cordonor o Fallera Major, vas a viure molts actes especials. A mi la fonteta és com l'il·lusió de vaig a viure-ho i la telefonada de l'alcalde és la responsabilitat del càrrec que suposa. És un canvi molt fort. Però és molta responsabilitat. Sí, el primer que vas pensar va ser la responsabilitat que tenia jo i també la meva família, perquè la teva família va darrere teu tot l'any. A tots els actes. Sí, a tot. I no és un any el que vius tu a soles, és un any el que vius tu i tota la gent que té envolta, que no és poca. Sí. Continuem. A partir de que va sonar el teu telèfon i et va cridar l'alcalde, com va canviar el teu dia a dia? Pues també canvia radicalment, perquè ja el primer dia jo recorde la telefonada, bé, al dia següent tens entrevistes per matí, vas a Levante, a les províncies, i vaig baixar al cotxe i ja una persona volia fer-se una foto. Per què? Però si soc veïna, si vivim al costat tota la vida. Però canviar radicalment. Sobretot veus la devoció que la gent sent per la figura de la Fallera Major. Després també per tu, però en el moment que t'anomenen la gent no te coneix. La gent sent devoció per la figura de la Fallera Major. I tu també tens un poc aquesta responsabilitat. Ja que la gent té devoció cap a tu,
també de saber respondre, de donar-te a tots ells i d'estar a l'altura de lo que suposa el carrer de Fallera Major. Però és una responsabilitat, perquè tu no saps si vas estar a l'altura o no. Veritat. N'hi ha un jurat que ha confiat en tu, però... I creu que eres la persona més... Sí, però jo per a mi era Raquel, fallera del Bunyol, de tota la vida, una persona normal, i per a mi el carrer de Fallera Major era una cosa molt gran. Seguim. Jo crec que la pregunta que vaig a fer-te ara li fa molta curiositat a tot el món faller, i és quants trajes guardes com a fallera major de València? Quants trajes tens en casa? Tot. Pues podem dir que tinc una habitació. Anem a veure. Sencera. Mai recorde el número exacte de trajes, crec que tinc 16, més o menys, 16, 17, perquè també tinc clar, és de fallera major de la meva falla, que tenia 4, i també de la meva germana i tot, i utilitzava tot el que tenia a casa. I sí que és de veres que aquest any no tenia una habitació com a tal, tenia els burros en una habitació, en una altra. De fet, l'habitació de la meva germana, que ja no vivia a casa, va convertir-se en un baúl entre trajes, cancans, obsequis que te donava la gent, de tot. Claro. I després ja ma mare va dir, anem a veure. Anem a arreglar això. Què vas a fer això? I jo, guardar-los tots. I van fer com una espècie de vestidor ahí, tota una habitació dedicada al fallerí. Tota l'habitació. Vamos, cada vegada que entres ahí serà com... Estan tots els trajes. I la sort és que també puc compartir aquests trajes en les meves germanes i a futur, si tinc filles o nebodes o el que siga, això estaria, vamos... per a compartir entre totes elles. Ara, jo crec que la figura de l'acord d'honor és molt important per a una fallera major i m'agradaria saber què significa per a tu com a fallera major la teua acord d'honor. Per a mi la meva acord d'honor va ser tot. Sí? Tot. Perquè, de veres, jo crec que és que en les que viues tot l'any són elles i són la base de que l'any siga bo o que el disfrutes a mitges. Claro. I per a mi va ser un any de Déu, en un acord de Déu, que vam disfrutar moltíssim. Des del primer moment crec que va ser també un poc la filosofia que tenien totes de així estem per a disfrutar, per a ser una, i així no hi ha ninguna que estiga per damunt de les altres. Estem totes al mateix nivell, jo tinc més actes, sí que és de veres, però quan estem entre totes, totes tenim la mateixa raó, totes, si n'hi ha que votar un monyo, 3 monyos per a l'acte d'avui, totes voten el mateix, i ja està, no n'hi ha ninguna que ponga la seva opinió per damunt de la resta. I crec que això també és un poc la base de l'amistat que van crear i de lo bé que va anar tot. Que, clar, l'acord d'honor és essencial per a una fallera major de València. Completament. Ja fa un temps que ha passat el teu regnat i m'agradaria preguntar-te quin acte recordes amb més il·lusió a dia d'avui. A dia d'avui... A veure, és que n'hi ha actes molt diferents. Jo crec que per il·lusió, des que recorden més il·lusió, la Fonteta. La Fonteta, sí? Sí, jo crec que la Fonteta i també la proclamació per la novetat, per dir on estic, què ha passat, per què jo. Fa un mes estava jo... Per què jo? Per què m'ha tocat a mi viure este somni? De veres... Home, de veres, és que per a mi era increïble i continua sent-ho, Jo cada vegada que, és que, per exemple, el vídeo de la presentació, cada mes, 2 mesos, el posa a YouTube i mare meva el que vaig viure, quina emoció. I després també te diria, un poc també per la càrrega emocional, l'acomiadament. Crec que és un moment molt especial, que la gent no valora, però és un moment en què tu vols dir moltíssimes coses a moltíssima gent i donar-les gràcies. I tot això se concentra en un discurs que prepares durant moltíssim de temps, més que la crida, moltíssim més que la crida, però vols dir moltíssimes coses en un temps molt reduït. En un temps molt breu, clar. Però és molt emocionant. Personalment, jo, com a amant de les falles, seguisc escoltant-lo, diria que mínim una vegada a la setmana. Sí, també me'l poso i dic, mare meva, és que representa realment el que vas viure. Continuem. El teu any el dedicares especialment a les falles o també estudiaves, treballaves... Pues mira, sí que n'hi ha una cosa que li vaig dir als meus pares abans de presentar-me a tot el procés, que va ser, si me presente,
no vaig deixar els meus estudis. Jo vull acabar la carrera, a més estava cursant una doble titulació, el màster, me quedava el projecte i vaig dir, no vaig a perdre un any. Va ser com el meu compromís per a poder presentar-me al procés. I així ho vaig fer. De fet, vaig començar com a treballar de pràctiques en l'IBV, a fer el projecte. En novembre li vaig dir al meu tutor que tenia que parar. Perquè no, és que era impossible, perquè tenies entrevistes tots els dies, però va ser passar les falles i crec que no sé si va ser el 20 de març o el 21, vaig tornar. I en maig o juliol, vaig presentar el projecte i ja està, vaig acabar la carrera. Que guai. O sigui que te vas saber compaginar perfectament. Però que és decisió de la fallera i n'hi ha gent de l'acord que vol dedicar-se completament a l'any i n'hi ha gent que compatibilitza el treball, les guàrdies, el projecte i de tot. O sigui, un gran repte. És decisió de cadascuna. Bueno, has sigut l'única fallera major que has pogut viure 2 crides i la declaració de les falles com a patrimoni. Com ho vas viure? Va ser un moment molt emocionant, sobretot d'orgull, crec, perquè dius, tant de treball durant tantíssims anys i n'hi ha assoleix un moment en tota la història de les falles en què van a ser declarades com a patrimoni material de la humanitat. Veritat. I m'ha tocat a mi viure aquest moment de la declaració. I dius, jolín, quin orgull. Quin orgull. I sí que a mi m'agrada moltíssim anar-me a Addis Abeba a veure ahir en directe el nomenament, però he de dir que el nomenament viscut des de l'Ajuntament també va ser molt emocionant. Jo no me vaig enterar de res. N'hi ha un periodista que va dir ja és un patrimoni, ja està, ja ho han dit. I tu què? I tota la il·lusió, tot el món ahí, un escàndal, i va ser una emoció grandíssima. I ahir a plegar el moment de dir, i ara què? Perquè jo no tenia ni idea de quina anava a ser la celebració, no me van dir res. Me van dir, anem a fer una crida, jo, una crida. Una crida què? Però si fa un mes que me van nomenar, com que una crida? Sí, una crida i a més en diversos idiomes. Així que... El món ahí damunt. I a més, el temps era com en 1 o 2 setmanes. Ostres. Perquè se va aplaçar pel tema de la pluja i tot això, però que va ser en una setmana. I va ser moltíssima emoció. Molt orgull. Perquè a més tampoc sabien quina no va ser la reacció de la gent i al final la gent, hi ha un munt de gent en la crida, la celebració, el mateix dia i tot, i va ser un orgull. Continuem. Actualment, quina és la teua relació en les xiques de la teua cor d'honor i la teua fallera major infantil, Clara Parejo? Pues és molt bona la relació. Sí que és de veres que per el tema del Covid i això, pues no hem pogut quedar tant com ens haguera agradat, i jo quan he vist a Clara ja no era Isina, sinó que Clara era com jo, i va ser com, mare meva, què ha passat en la meva xiqueta? I en la meva cor d'honor se continua una boníssima relació. Una de la meva cor d'honor ja té una xiqueta, ja s'ha casat, ara n'hi ha més bodes pel camí. Pel camí, la teua. La meua, i sí que és de veres que continua. Mira, Patricia l'altre dia va inaugurar el seu despatx d'abogat, i ahí estaven també totes, acompanyant en la vida, perquè no es tracta d'una amistat d'un any, sinó que és amistat per a tota la vida. Per a tota la vida, claro. I recordar, sobretot, el gran any que vau viure i que moltes es vau conèixer gràcies a les falles. Sí, completament. Bueno, esta és una pregunta que ojalà no fer-la, però quan el Covid va arribar i cancel·laren les falles, què vas sentir? Com ho vas viure? Per a mi va ser com una desil·lusió. Sí que és de veres que ho esperava. Sí, jo també. Veia la situació i deia, és que jo crec... Te dona ràbia perquè dius, per una setmana, això és per una setmana i que tot esclate ara, just a una setmana de falles. I te dona ràbia, impotència, de dir, tot el treball de tot un any i això és una setmana que tens ahí i no se pot fer, i totes les conseqüències que té això, perquè és faller econòmica, la quantitat d'indumentaristes que han tingut que tancar, és que va ser un desastre. Engloba moltes coses que... Perquè ja sols per uns dies, i a mi m'ha donat moltíssima ràbia. Però sí que és de veres que m'ha donat inclús més ràbia la segona vegada. La segona vegada, perquè ja tenies l'esperança i... Perquè vas dir, perquè just la setmana de falles era de si la cosa no està tan mal, però sí que és de veres que
Que fer-lo inclús en setembre jo crec que va ser una bona opció, que van demostrar que els fallers són responsables, que són capaços d'organitzar les coses seguint les mesures sanitàries i tot, i crec que en aquestes falles ho tornarem a demostrar. Clar que sí. Continuem. El moment de la despedida en Fonteta, com va estar, com la sensació, el dir adeu al món faller després d'un gran any? És un dia trist, perquè és l'últim dia que tens un gran contacte en tot el món faller, el dia en què has de dir gràcies a tot el món que ha estat al teu costat, que indumentaristes, perruquers, gent de Junta de Fallera, els fallers. És que n'hi ha moltíssima gent i has de resumir tot això en un discurs de 20 minuts. De 20 minuts i al mateix temps contindre l'emoció, que també és fort. Que, de fet, el meu pare em va dir, com estàs, Raquel? I jo, no me recordé de res, estic supernerviosa, i el meu pare, Raquel, per favor. Centrat. Clar, perquè aquest dia no hi ha puntuador, no hi ha ningú que hagi viscut el teu discurs. Estàs tu, la teua xiqueta, i la teva cor d'honor. I ja està. Claro. I és el vostre moment. Però per a mi crec que va ser un moment de quedar-me a gust, de dir, he donat les gràcies com volia, he fet el discurs que m'eixia del cor. Claro. Però és un moment trist, quan després ixes per la porta, les llàgrimes no es poden evitar. No. Després d'un gran any, després de tants actes, dir adeu supon que és molt difícil. És molt difícil, perquè dius ja... Tot el que... És que repetiria este any 20 vegades. Clar, ojalà. Ja, ojalà. Però no serà el mateix, No. Perquè viure els actes dues vegades ja no és el mateix. No, això és veritat. És l'essència. Sí. El dia de 9 de març del 2017, com ho recordes? Un altre dia també molt trist, Sí. Estan allà i a la part. És un dia en què s'ajunta, per una part, el cansanci, perquè portes de 9 dies o més sense parar, en un ritme desorbitat. Clar. Estàs cansada i estàs trist. És un dia trist. Clar. Perquè n'hi ha molta emoció, per dir, sí, me queda encara mig anys per davant, però ja no és el mateix. El que és la meua festa, les meues falles, ja han passat. Ja han acabat. Claro. Però bé, és un dia que també dius, així tot bé. Exacte. Ha plegat el 10 de març, no ha plogut, crec que va ploure un dia soles, no ha plogut, tot ha eixit bé, no n'hi ha males notícies, han passat les falles i han eixit bé. Clar, i també un poc la tranquil·litat. Sí. I les he viscut com agradava. Com a tot haver agradat. Sí. I per acabar, esta és una pregunta un poc personal dirigida al Counter i és preguntar-te quina opinió te genera el Counter Infofalles. Home, pues jo crec que un conte que a més va néixer el 2017, primer se mereix tot el meu respecte, admiració i sobretot també per tu, no? Perquè jo crec que demostres la teua devoció per la festa fallera, per la figura de la fallera major i de les Corts d'Honor i que n'hi ha també molt de treball darrere d'aquesta documentació de les publicacions i que a més a dia d'avui això, les xarxes socials són precisament el que mantenen viva també la festa. Sí. És la font d'informació per al faller de peu. Sí, això és de veres i la veritat que darrere d'una simple publicació, la veritat que hi ha molt de treball, també molt de buscar informació. Ara, per exemple, el 5è aniversari que estem fent tot d'una forma molt especial i la veritat que moltes gràcies per la teva opinió. Bueno, Raquel, moltíssimes gràcies per acceptar la proposta de l'entrevista per a aquest 5è aniversari. Ha sigut per a mi tot un plaer tindre't ací, entrevistar-te. Personalment és la primera fallera major que entreviste. La veritat que estava un poc nerviós, però a mesura que anava preguntant-li pense que ha eixit tot genial i per a mi ha sigut tot un plaer. De veres, moltes gràcies. Gràcies a tu, de veres, per tot el que fas. Gràcies. I ara em toca dirigir-me a vosaltres. Gràcies per veure'ns i ens vegem demà en l'última entrega d'Entrevistes Falleres. Adeu.